dir la terra en català. I van contactar ells? Devien voler venir. Ara ho han fet i deuen fer el segon torn. Aquí, ¿no? La llevo yo. Que no quiere ir en el carrito. Quiere chafardear. Vaig de sobte amb mare i tot. Mira, ens veiem ara i crec que més de 3 I si no, se segura que seguir Xavi Alibert. Hola, Núria, bon dia. Què tal? Va, I llançarem fons, estrafalaris i embruixats, el so unit, orgullós i senzill, de les més antigues cançons del nostre poble. I llançarem fons, fins que la nit ens envolti, profunda, i la fem esclatar lluminosa i vibrant. I llançarem fons. ¿Sabes que no es nada amarilla como la que tarda anem a buscar el bisbe, però hem d'anar a poc, perquè ens trobem una burra i s'està dient que hem d'anar a poc, hem d'anar a poc, com a prop de
Les noies d'olor trencen boniquetes, el galant les veu, les galanzinetes, l'ai, tromperai, les galaminetes. Ja hi pogués dormir una nit amb elles, una nit o dos, o mitja dotzena, l'ai, tromperai, o mitja dotzena. Les noies d'olor trencen boniquetes, se'n van a la foto, les cordadetes, l'ai, tromperai, i ensenyant els dits blancs de veiretes, un jove els veu, les galaninetes, l'ai, tromperai, les galaninetes. Si
Ahí voy, casi me mato. A ver. No, si jo no actuo encara. Pues dame dos. ¿Has visto? La carnilla, El faig. no passa res. Un altre igual. Així. Poso per separat.
Vale, pero t'apartaves del foc. Ah, vale, no, jo... Hermano, ponte entre mi camiseta. Me van a poner agua. Els tenia la butxaca, anar-los tocant, vale? I l'altre és una mica també és perquè vagis estan a sec, tens la romalina i tens la llum. Estem una mica de brugit. A veure, madurar la cova. No vol dir res, si una cosa és tot, El mal de platja i el mal de coll. Nano, això hauria d'estar publicat a merdes, i no... Espera, hem d'anar... Tot això que posa, Molt bé, hem practicat. I tant. Que xulo! Com bé ho fas, això? Xulo! Ara, perfecte! On estan? No, hi ha un... Em seguiu, no? Era l'any 1348. La gent de Manresa estava immersa en la construcció de la séquia per solucionar els problemes de proveïment d'aigua que patia la ciutat. Pocs s'esperaven, però, que un nou entrebanc s'interposaria en el seu camí. I va cap allà. Mira l'agustí de la parada. Les obres avancen més lentes del que esperàvem. Necessitarem més gent. No sé com ens ho farem. Calla, sé quin és ben ple. Vilatans i vilatanes de Manresa. L'obra de la séquia us necessita. Som-hi! Som-hi.
aquests anys hem anat adquirint coneixement de les nostres mares d'arbres i juntament amb la força de la natura anem recollint herbes que trobem per les nostres quebrades per preparar beuratges i quevides. Però si això és... Le corto la cabeza a Els humits que han passat generació en generació. Bé, doncs, no té més que... Y hay monitores, hay 1000 monitores. Y puedes entrar tú. Vale. Puedes entrar tú con el mismo. A mí en el Sky Magic me da metodología de pequeña para Hay ir a... monitores. Ahí puedes entrar con A mí no m'agrada. Chicos, que vamos tarde. Que llegamos tarde, vamos. Que llegamos tarde. Se deja llevar, Hermosa, hermosa. Roc, roc! No, que tornen a veure. Vine, vine. Sí, vine, que t'ensenyaré com fer. Estàvem desesperats per veure. Está desapareciendo el castellano. Es que os merecéis una reconquista como Dios manda. ¡Amén a eso, señor! Y por cierto, hija mía, ¿cómo está pálido? ¡Amén a eso! El trabajo vas a tener suerte que no vas a tener que trabajar. Qui diu? Diu que tens molta sort, bonic, que no hauràs de treballar com ton pare. Doncs és llàstima, perquè diuen que allà s'ho passa molt bé. No, s'ho passa bé. No. Por Dios que vas a aprender el castellano en San Cabejo. Ara sí, cap allà, Laura. No, arriba al fons. És frío i tal. Mira que encerradillo. ¿Va a querer una bolsa? No, no, no. Yo es para llevarla para eso. ¡Anda!
t'has comprat un nou de cadascú. Són lliga de les meus, és de color blanc. Anem tirant amunt, sí. Joan molt... Home, jo li dic ahir. Mira, yo voy aquí. Yo no digo nada, si es para comer. Papá, bueno, yo me voy a Sí, d'entrada no fem Jo ja et vinc tro. Ya las hemos visto subir. ¿Tienes? Martín. Sería... ¿Copia? No. Aquí, gracias. Hola. No, però aquests en tenen clar. Només ho fan per fotre propaganda de la paret. I llavors la Lucía Caram ja volia. Yalnız güzel hareketli kasaba. Evet, kestane. Kestane şenliğinde. El nom que vull posar al track. La caspa és una
puertas del suelo porque... No quiere con los pobres. Porque ven familia. Bueno, un retrovisor, Aquesta, què t'agrada? Quin tipus t'agrada? Agafa un, de les puntes. Vale, anem a practicar el nom. Vale, amb la pluma. Tens que agafar la pluma com si fos el llavis del poli, igual. Vale, amb la còmode. I així. Vale? Totes les lletres menys la primera. Tens que fer així, aquest i el del nen, i el del drac. Vale? Practiques una miqueta a veure com surt. Ben pla... Ah, sí, va, estiradeta, Al rinca, molt bé, mira, vale. Cuando toca esta niña puedes probar. Y ahí al lado tienes una de papel. Una parte chulo. Puedes escribir. Mira esta taller, a ver si te gusta. Halima. Fer-ho del del drac. Sabeu el que vol pintar? Nada, yo solo quiero ver. Ahora aquí. Yo, Armando.
Totally. Tendremos que esperar al Papa, ¿no? Checa cuando yo te digo. Un momento. Checa. Ole. Vale.